Bona tarda a totes i a tots. Moltes gràcies per haver vingut. Molt contentes d'haver pogut ser aquí aquesta tarda per poder parlar en aquesta remembrança de les dones en moviment fa 40 anys. Em sembla que totes les que som i els que som per aquí tenim una memòria de 40 anys, sí? Sí, sí. És una llàstima que no ens acompanyin persones que no, bueno, que no tenen aquesta memòria, però com que això com quedarà fixat, anava a dir per l'eternitat, però no és cert, quedarà fixat a la web, segur que es pot recuperar. I com saben, és una trobada per rememorar que fa 40 anys de les dones en moviment. 40 anys que algunes de nosaltres fa més de 40 anys que som dones i que estem en moviment i que el moviment continua i que ens trobem aquí per parlar del dret a una vida digna, dels drets de les dones, dels drets humans i de la justícia social. I és un títol molt, molt ambiciós, passat, present i futur. Jo no he dit que la que els parla es diu Teresa Torns, sóc jo, sóc una professora de sociologia de la UAB jubilada, que no retirada, no sempre he estat sociòloga, però sí els últims 33 anys de la vida laboral i per tant em presento com a tal, si hi ha cas ja en parlarem de què feia abans. A veure, haig de dir que quan em varen demanar Cristina Borderies, que és la persona encarregada pel Comissariat de Memòria Històrica de la ciutat, que moderés aquesta taula, li vaig dir de seguida que sí, perquè tot i que jo no vaig ser fa 40 anys al Paranimf, per moltíssimes raons que no venen al cas, sí que estic molt contenta de poder participar en una qüestió que el que fa és posar focus i donar reconeixement a una llarga lluita, la de les dones d'aquesta ciutat, una llarga lluita de les dones, especialment les feministes, que varen fer possible que la transició tingués un abast democràtic superior al que molts avui en dia encara no reconeixen. Es va dir que el segle XX era el segle del canvi de les dones, és probablement és un lema bonic i que val més que el mirem en anhel i amb ganes, però que sens dubte que el moviment de les dones d'aquesta ciutat d'ara fa 40 anys va fer més gran i va fer possible. Per què els dic tot això? Perquè jo, per exemple, estic molt contenta de que aquest acte es faci a la Sedeta, no només perquè és diuen dels millors centres cívics de la ciutat, que va ser possible per la lluita de les veïnes i dels veïns del barri, però estem en una antiga fàbrica del tèxtil i a mi m'agrada molt recordar això perquè estem en una sala, i ho posa a l'entrada, on hi havia les canilleres, les dones que teixien. I això és bo recordar que les dones en moviment en aquesta ciutat de Barcelona fa bastant més de 40 anys i que som aquí per recordar-les i per tirar endavant. M'agrada que això estigui tutelat pel Ajuntament de Barcelona. És també el reconeixement a la feina que vàrem fer i que es fa i que fa possible que avui en dia hi hagi una alcaldessa en aquesta ciutat, d'alguna manera, tot i que possiblement el lligam no sigui tan directe. Com els deia, estic contenta de ser a la Sedeta perquè aquí precisament vàrem fer la primera trobada del grup de treball que mirava de fer polítiques a favor de les dones de la ciutat i aquest grup de treball s'impulsava des del Consell Municipal de Benestar Social de l'Ajuntament de Barcelona, que com els explicaré després, era responsabilitat política de l'Eulàlia Vintró. El lema d'aquella mirada era volíem fer polítiques per fer una ciutat més amiga de les dones, perquè així fos una ciutat més amiga de tothom. Érem companyes i hereves de les dones d'esquerres italianes, ara que tothom mira cap al nord, jo sempre he pensat que les dones del sud és on hi ha l'esperança del futur, posin el nord i el sud allà on els convingui, segons el mapa. I també per anar presentant-los millor aquesta taula, tot i que avui tenim la sort de posar-la com a cercle i no com a taula. Estic contenta perquè comparteixo la taula amb dues dones importants per mi, importants per vostès, importants per les dones de la ciutat. La primera d'elles és la que està a la meva esquerra, només és circumstancial, només és topogràficament. Es diu... Però
es diu Neus Moreno. Jo la vaig conèixer com a metgessa fa molts anys, no tants com 40, però possiblement 30, a l'Institut Nacional de Seguretat i General del Treball. Si miren el seu currículum, veuran que ella es defineix com una dona feminista i d'esquerres. Els haig de dir, abans hem comentat, que totes som d'esquerres i feminista, almenys d'aquest cantó. Què més? Doncs que ella es defineix com a activista, que lluita contra les desigualtats i les injustícies socials i que defensa una vida digna, que defensa la llibertat dels països lliures i sense fronteres, que li he dit que déu-n'hi-do de frase, però que és una esperança bonica, una lluita bonica, que és membre de Cala Dona, que és un grup que aplega el moviment feminista més important de la ciutat de Barcelona des de primera hora, des del 76, 77, sí. Per aquella època. Que amb ella el que he fet és compartir molts bons moments a Comissions Obreres i darrerament a la Secretaria de la Dona, on des de fa molts anys les dones del sindicat intenten que la seva veu també sigui. Per resumir qui és la Neus, jo els diria que és una dona en moviment que hi era en el 76, en el 76 i que encara hi és, i que això val la pena tenir-ho present, perquè no sempre és així. A la meva dreta, també circumstancial, hi ha l'Eulàlia Vintró. L'Eulàlia Vintró, si vostès miren la Wikipedia, fins i tot la Viquipèdia, hi posa que és catedràtica de Filologia Grega de la UB, vol dir Universitat de Barcelona. Del 67, quan va acabar els estudis, que s'hi va quedar, fins al 79. I després es va dedicar a la política. Ja els explicaré una miqueta més. I a mi m'agrada puntualitzar que és de les que va retornar a la docència, perquè aquest fet no sempre és habitual. Moltíssimes persones de les que es dediquen, no moltíssimes, no vull exagerar, però algunes de les persones que es dediquen a la política no sempre retornen a la universitat o a la seva feina primigènia. En alguns casos també s'ha de ser just, perquè no poden, perquè aquella feina ja ha desaparegut. Però en el seu cas, com que la UB no ha desaparegut, doncs hi va tornar. Va ser secretària de la UB i va ser diputada al Parlamento espanyol des del 79 al 82. També va ser diputada al Parlament del 84 al 87. Tot això al segle passat, clar. Va ser regidora i tinent d'alcalde i va impulsar va ser responsable de benestar social i d'educació a l'Ajuntament de Barcelona des del 83 al 99. Un lloc on jo vaig poder aprendre'n molt, perquè venia de la Torre d'Ivori, que és la universitat, venia del món del treball, però me n'havia anat a la universitat i em pensava que de les teories, bueno, que estaven molt bé i jo les transmetia i fèiem recerca, però a mi l'Ajuntament o el grup dona del Consell Municipal de Benestar Social, tant com el sindicat, em va permetre tocar de peus a terra i impulsar que les meves idees servissin també per canalitzar-les a través de polítiques que arribessin a les dones i als homes de la ciutat, especialment a les dones, malgrat elles no se n'enteressin de què existia ni aquest grup de dona i treball, ni tan sols, a lo millor, el Consell Municipal de Benestar Social. Però els puc assegurar que va ser un consell, i és un consell pioner, del que es nota en la qualitat de vida per moltes queixes que hi puguin haver en aquesta ciutat. Sintetitzant-ho, és una dona per mi amb un cap molt ben moblat, i això per mi sempre mereix respecte, i és una dona valenta. Jo ho puc semblar, però ja veuen, estava disposada a fer la sessió aquí dalt perquè ella ha aconseguit que baixéssim i estiguéssim totes aquí, no només perquè en aquests moments té problemes de mobilitat. És una dona que sap dir, i per mi té una altra virtut, sap pensar, i això avui en dia va una miqueta car. És, com poden veure, un luxe aquesta taula, i així m'agrada reconèixer-ho. Jo ara ja callaré, els prometo que ho faré, i donaré la paraula a les meves companyes i després a vostès, que poden interpel·lar tant com vulguin, perquè puguem parlar i posar en comú les nostres experiències de dones i fins i tot aquests dos homes que ens acompanyen per lluitar pels drets de les dones, per què no? Pels drets d'aquelles persones que no tenen reconeguts els seus drets pel fet de néixer femelles i volen ser persones, i de les que aquesta lluita en gaudeixen no només les dones, sinó tota la ciutat. Sempre recordo, quan parlem d'aquestes coses, que lluitar pels drets de les dones és lluitar per la qualitat de la democràcia, una qüestió que no sempre es té present. Passo la paraula, no hem quedat com, però li passo la paraula a la Neus i després parlarà l'Eulàlia. Hola, bona tarda. Bueno, per mi és un plaer, perquè més enllà
he de poder compartir amb vosaltres aquesta estona, pues, sempre que s'ha de fer una xerrada, pues, t'obliga una miqueta a pensar, no?, en la teva pròpia experiència, i per mi això també és un plaer. Clar, parlar de 40 anys per mi té l'interès de reconèixer el passat per entendre el present i construir el futur. I és l'única manera de com podem créixer d'una societat. En aquest sentit, quan m'imaginava que podia compartir amb vosaltres, he pensat que per mi, perquè jo he tingut la sort, com deia la Teresa, que amb els anys i des de ben joveneta he compartit dos espais de reivindicació social. Un, l'espai feminista, sempre he estat a Cala Dona i a la xarxa feminista, i per mi també el grup de dones i treball ha tingut moltíssima significació, i també he estat a Comissions Obreres. O sigui, jo crec que, o sigui, que ha sigut una, com una vida paral·lela, i que s'ha ajuntat en molts moments, i que un lloc m'ha fet aprendre coses, i que en definitiva la Neus que sóc ara, a part de la meva relació de, com a persona, no?, amb el meu entorn, la meva família, les amistats i tal, doncs he crescut amb aquests dos espais, que la veritat són molt diferents. Molt diferent, sobretot, bueno, en tot, en com ens organitzem, quins són els punts claus de reivindicació de créixer, però que reconec que a mi m'han ajudat a tirar endavant. I llavors, quan pensava en aquests 40 anys i com aproximar-me al tema de les drets de les dones, com s'han construït socialment, he pensat, doncs mira, un bon recorregut seria d'alguna manera fer aquest recorregut pel que han sigut les jornades feministes, no?, a Catalunya, o com el moviment feminista s'ha aproximat i ha fet per valdre tot el tema del dret de les dones. Deia la Teresa que les primeres jornades feministes a Catalunya van ser a 1976, realment va ser un esclat, van ser un esclat perquè van permetre, bueno, veníem d'una dictadura molt dura, que fonamentalment es reprimia absolutament tot, però que hi havia també una història darrere de grups de dones, fonamentalment amb dos espais fonamentals. No? Un era les vocalies de dones de les associacions de veïns, perquè possiblement les associacions de veïns eren el moviment social més fort en aquests moments. I, perdó, i després també hi havia a Catalunya molts grups d'autoreconeixement entre dones, no? de compartir entre dones. No, realment, jo crec que va ser un moment que moltes dones d'aquesta societat ens vam sentir cridades, i realment va ser més enllà de tot el que vam debatre molt, però sobretot va ser la possibilitat de poder-nos trobar i compartir d'una manera, pues, aproximadament van ser unes 3.000 dones, doncs va ser la possibilitat aquesta de compartir, i a partir d'aquí permetre una construcció de forma més conjunta. No sé, quan estava pensant en aquest moment històric, perquè les jornades feministes d'alguna manera van sortir moltíssimes coses, no? Algunes coses molt concretes a nivell de reivindicacions, no? Estàvem en un moment social, polític i històric, on ni els drets bàsics estaven reconeguts. No? La gent que estem aquí coneixem perfectament la història d'aquests anys, però he pensat, vaig a mirar, no?, de quan tenim els drets a que estan bàsics. Pues, per exemple, l'abolició de la penalització de l'adulteri, que va ser una lluita, o sigui, que afectava dos sexes, però amb més repercussió per les dones, pel paper social que tenia, més del 78. 78, O la despenalització dels anticonceptius, també de 1978, per parlar d'alguna de les reivindicacions més importants d'aquell moment. El divorci, que normalment també afecta els dos sexes, però que va ser una lluita de les dones, fonamentalment pel que significava per la història de les dones que estaven en una situació de matrimoni no volgut, i tal, estem parlant del 1981. O, per exemple, el tema de l'avortament, que va ser dels drets més tardans, de 2010. O sigui que, i a més, va ser
una llei d'avortament amb moltes restriccions. O sigui que, clar, ens estem situant que d'alguna manera els primers anys del feminisme o els primers anys també de les reivindicacions socials estava d'alguna manera lluitant i intentant conquerir drets d'alguna manera bàsics, no? Perquè és que estem parlant del tema del divorci, de l'anticoncepció i tal, de drets que tenen que veure amb la vida i tal. Però també llegint, bueno, ara que hem fet fa poc, l'any passat, les jornades feministes de 40 anys, doncs hem rellegit bastant tot el que vam escriure en el 76. No? També percebem que hi ha una part de la reivindicació que té que veure molt amb el tema de quina societat volem i quins drets volem per les dones, que llavors també se respiraven i es transmetien. Fonamentalment, jo diria el tema de la llibertat. O sigui, jo crec que si mirem aquests 40 anys, d'alguna manera la reivindicació de la llibertat, de ser dona, de la llibertat del nostre propi cos, de la llibertat de no tenir por, de la llibertat de poder anar tranquil·les pel carrer, és una cosa que no se transforma en lleis, però que ha estat present al llarg de tot el moviment feminista, i jo diria moviment feminista, diria en general, de la vida i de les dones. O sigui que d'alguna manera és veritat que les jornades catalanes de les dones, les primeres, va ser l'esclat aquest de poder-nos trobar juntes, va ser posar sobre la taula reivindicacions que després plegades no únicament al moviment feminista, sinó també altres moviments socials. I atenció, que quan estic parlant del moviment feminista estic parlant de les dones que s'organitzen o treballen en grups per aconseguir objectius feministes. O sigui que en aquest sentit l'amplitud era enorme i que d'alguna manera també va permetre posar sobre la taula objectius socials i reivindicacions que anaven més enllà de la llei, no? Que té a veure amb la transformació, en com una societat funciona. Vam trigar 20 anys a fer les següents jornades catalanes de les dones i, com veieu, en aquests 20 anys vam aconseguir molts drets. Drets del BOE, o sigui, drets de més fortuna o menys fortuna, però realment aquests 20 anys, en quant a la consecució de drets, van ser importantíssims. Sí, simplement per compartir ràpidament, aquelles jornades van significar sobretot el reconeixement de la diversitat. Fixeu-vos que les primeres jornades es deien primeres jornades catalanes de la dona, o sigui, com si totes fossin exactament igual, i les dones no som iguals, entre les dones també hi ha desigualtats claríssimes. Jo crec que reconèixer la diversitat ens va ajudar a parlar en plural i a reconèixer-nos que som plurals, que no totes som iguals. Simplement per compartir el debat més important en aquell temps, doncs era fonamentalment com ens relacionàvem les dones de doble militància amb les dones que estaven al moviment feminista. Bueno, és igual. O sigui, possiblement ara és un debat, bueno, ara és un debat que en absolut està com una prioritat, però això ens va ajudar a reconèixer aquesta diversitat i a poder treballar juntes. No? Les terceres jornades catalanes a les zones van ser 10 anys després. Jo crec que allò, aquelles jornades ens va ajudar encara a reconèixer d'alguna manera més la diversitat, més enllà de les diferències de doble militància o no, sinó més la diversitat, de la diversitat i les desigualtats socials que hi ha entre nosaltres, i posar, evidentment, cada jornada feminista ens ha servit per posar sobre la taula reivindicacions socials, polítiques que teníem. I per últim han arribat les quartes, que les vam fer a l'estiu de l'any passat. Vam estar 2.500 dones, algunes que segur que veu estar perquè ens coneguem. No va venir ni un breu a cap diari. O sigui, ens ajuntem a Catalunya 2.500 dones i som invisibles. O sigui, no existim en absolut perquè no era un event interessant, sembla ser. Van ser unes jornades que jo diria que ens van servir
bueno, per tres, ben definir tres eixos, que jo crec que explica en el moment actual que estem. No, els tres eixos de treball és la llibertat versus la violència. Actualment el tema de la violència cap a les dones a tots els espais de relació social és un problema greu. Hem avançat en el seu reconeixement i amb els recursos, però no hem avançat d'alguna manera de forma clara en la seva desaparició. I tal, bueno, l'any passat a Catalunya van ser assassinades 8 dones, aquest any portem 2, una dona també molt greu, a més ara s'ha afegit tot el tema, no, d'alguna manera de l'objectiu de fer mal a les dones a través dels infants, que això és horrorós, o sigui que d'alguna manera és una violència que no es dona únicament en l'àmbit de la parella, sinó que es dona en tots els àmbits del conjunt de la societat. Malauradament les violacions denunciades també han augmentat una miqueta. O sigui que quan estem parlant de llibertat, no? Que és d'alguna manera el dret a poder decidir sobre la teva pròpia vida, no tenir por, perquè llibertat és no tenir por, a poder fer allò que has decidit, realment és un àmbit que possiblement la gent el que pot fer és donar recursos per fer avançar amb aquest tema. És evident que es pot fer moltíssima prevenció a la nostra societat, però que en definitiva vol dir que tothom ens hem de posar a treballar amb aquest tema per intentar acabar a erradicar la violència masclista, però sobretot a mi m'agrada fer èmfasis que front a la violència i a la llibertat, o sigui, perquè l'objectiu és la llibertat. El que passa que per aconseguir llibertat necessitem necessàriament que s'acabi la violència, perquè si no llibertat no tindrem. El segon tema, que jo crec que és un tema cabdal, és el tema de la sostenibilitat de la vida versus la divisió sexual del treball, el no reconeixement del treball de cura com una necessitat social que la fem i executem fonamentalment les dones, i darrere la sostenibilitat jo crec que hi ha aquesta paraula que estem dient, no, d'una vida digna, o sigui, d'alguna manera com podem accedir a les necessitats bàsiques al conjunt de les persones sense desigualtats socials, no? Desigualtats que no s'expressen únicament sobre el tema del gènere, però que en definitiva és aquest objectiu de trencar amb les desigualtats, d'aconseguir una vida digna pel conjunt de la població i d'acabar amb aquesta divisió sexual del treball tan clara entre la gent que produeix i les úniques que cuidem, que som les dones. I el tercer eix, que per mi també significa d'alguna manera quins reptes socials tenim, és com es va concretant el dret al propi cos. El dret al propi cos no és únicament, no, com a mínim això m'ha après el moviment feminista, no és únicament, no, el dret a decidir, bueno, el dret a la salut, que evidentment és un element importantíssim, no? No únicament el dret a decidir si vols tenir criatures o no, i tal, sinó que va més enllà. Aquesta vegada és la primera vegada que hem fet les jornades, han sigut dones, lesbianes i trans, no? Per reconèixer que el binomi aquest home-dona, pues, d'alguna manera se'ns està una miqueta trencant, i el que hem de fer és el reconeixement d'aquest dret al propi cos. I per acabar, que vaig molt... Ah, molt bé. Bueno, per acabar, d'alguna manera volia fer només tres reflexions, no? O sigui, en el moment, perquè també se'ns plantejava que en aquesta estona abordessin a dir més d'on estem i tal, cap a com podem avançar, no? Cap a on tirar i tal. I compartir tres reflexions. La primera, jo crec que és una situació des del meu punt de vista negativa, no? O sigui, i és com ha impactat la crisi amb la vida i la realitat de les persones, no? La crisi s'ha colpejat a tothom, la crisi econòmica i social, però ha augmentat les desigualtats. Llavors, quan augmenten les desigualtats, els col·lectius que estem en situació de més desigualtat sortim pitjor parades.
i en aquest cas som, unes som les dones, no únicament les dones, les persones migrants, la gent jove o la gent d'edat molt avançada, però en definitiva ens trobem que les desigualtats malauradament han augmentat. O sigui, la pobresa, bueno, primer que la pobresa es mira molt malament, si veiem les dades oficials, la pobresa és igual a homes i dones, no? Quan diem, ostres, però si la bretxa salarial és del 26% i les pensions, ni us lo digo, és una diferència del 45%, pues no sé d'on surt. Bueno, sí que ho sé, perquè es mira el nucli familiar i no es mira d'alguna manera les persones, no? Però malauradament el risc de pobresa ha augmentat pel conjunt de la població, però hi ha col·lectius que hem sortit més malparat, i un és a les dones. O la bretxa salarial, en 6 anys ha augmentat 2 punts, no? La bretxa salarial a nivell... I lo de les pensions ja és un escàndal, O sigui, el tema de les pensions, estem amb una diferència del 40, ara estic parlant de memòria per no mirar amb els papers, però estem parlant d'un 46%, no? O sigui, que el que obliga d'alguna manera és que o amb aquesta societat quan fem reivindicacions de transformació, de revolució, cadascú, com ho vulguem dir, però no són capaços de posar-se les ulleres de les desigualtats per identificar-les i combatre-les, vol dir que no avancem. Jo crec que sempre diem, com a mínim a Comissions Obreres, sempre diem atenció, que quan aconseguim avançar per les persones que estan en una situació de desigualtat, avancem pel conjunt de la població. I quan parlàvem del 76 és el mateix. O sigui, vam aconseguir el divorci i les dones, amb el dret al divorci, vam tenir més drets, però també els homes. O sigui que realment, si aconseguim acabar amb la bretxa, vol dir que tothom sortim afavorits. Però vaja, o sigui, en el context actual, una dada negativa és el tema de l'impacte de les crisis en les desigualtats socials i les desigualtats de gènere. Hi ha molts indicadors negatius, o sigui que en aquest sentit hem de reconèixer que vol dir que tenim més feina per fer pel conjunt de la població, perquè ha golpejat el conjunt de la població, però per les dones també. La segona per mi és positiva. Jo crec que hem de reconèixer que tenim un empoderament individual i col·lectiu de les dones tremendo. O sigui, d'alguna manera l'empoderament entès com d'alguna manera la capacitat que tenim per fer els nostres propis projectes i d'alguna manera els instruments per dur-los a terme. No? És empoderament individual perquè necessitem que cadascuna de nosaltres ens marquem els nostres propis objectius, però evidentment és empoderament col·lectiu. O sigui, empoderament col·lectiu i com són capaces d'alguna manera de traspassar-nos aquest coneixement per aconseguir les fites que tenim cadascuna de nosaltres. I aquí els vasos comunicants són enormes. O sigui, jo, per exemple, que no hi he estat mai en l'àmbit de l'acadèmia, per posar un exemple, quan l'acadèmia ens dona pistes de com actuar o per fer front amb una realitat, per mi és una cosa fabulosa. Llavors, en aquest sentit, d'alguna manera els feminismes contemplats amb tota la seva diversitat tenim una força enorme. Jo crec que actualment hi ha propostes feministes absolutament per tots els temes. Moltes vegades ens falta l'articulació, però jo crec que aquesta, per mi, és un... perquè també veig que no té tornada enrere. No? Llavors, per mi aquest empoderament individual de les dones i l'empoderament col·lectiu que hem aconseguit, doncs per mi això em dona una força i, per exemple, també ho vaig viure a les jornades feministes, no? Estar 2.500 dones parlant de temes tan diferents, de formes tan diferents, però que, per cert, que sapigueu que s'ha editat el llibre i que el podeu, us ho podeu descarregar. Tanco la propaganda, no? Però d'alguna manera és una... més enllà del que es diu a cada una dels escrits i tal, es veu la diversitat, no? de temes allà tractats i tots d'una
rellevància importantíssima, no? Com per exemple el tema de les guerres, com ens situem les dones a les guerres, com som utilitzades, o sigui que per mi, per situar-ho com un element positiu, no? I un altre és una mica també pel títol d'aquesta xerrada, d'aquest espai de trobada, tinc una miqueta l'interrogant, o sigui, jo estic convençuda que per avançar socialment el conjunt de les esquerres, no? Entès la gent que volem una transformació social per aconseguir eliminar aquestes desigualtats i el que deia, el diu el títol de la taula, no? Que és una vida justa, és imprescindible a tenir, posar-se aquestes ulleres de dona per veure la situació de les dones i donar resposta, no? Cadascuna ho podem expressar com vulguem. Ara hi ha una consigna sí que s'ha fet com a molt popular, no? De la revolució serà feminista o no serà, i jo crec que diguem revolució, transformació, avancem i tal, o es compta d'alguna manera amb aquestes mirades que fa possible identificar les desigualtats de gènere i avançar, o si no, poca transformació farem. El que no és possible és una societat on es mantingui aquestes desigualtats que s'expressen amb tota, o sigui, perquè no hem parlat de coses que hem avançat poc, però per exemple amb el tema de la divisió sexual del treball, de la sostenibilitat de la vida, de com les dones mantenim la vida i tal, i podem dir que són les dones, perquè els canvis que s'han donat en aquest terreny realment han sigut molt petits. O sigui, nosaltres ens hem incorporat al treball remunerat, és reconegut, i tal, amb el model totalment masculí, però el treball de cura no ha canviat, bueno, ha canviat, no sé, per donar una dada, em sembla que de la primera a la segona enquesta d'usos del temps els homes treballen 2 minuts més al dia, no? Amb el treball de cura. Em sembla que aquest és el canvi, o sigui, això en 10 anys, pues, la veritat és que no, no sé, o sigui que tenim moltíssimes coses per fer i jo me quedo amb el, perquè per mi és un dels temes més importants, és aquest gran empoderament individual i col·lectiu de les dones, i que espero que en aquest camí ens trobem amb molts grups socials i que actualment estan treballant per aquesta vida digna, no? Entre elles evidentment l'organització que jo pertanyo, que és Comissions Obreres. Molt bé, moltíssimes gràcies. Passo la paraula a l'Eulàlia Vintró. Bona tarda. Per mi també és una satisfacció. Tinc la veu una mica agafada, no us preocupeu. Em vaien bé. És un d'aquests virus que circulen i que no saps massa bé com treure-te'l de sobre. Dic que per mi també és una satisfacció estar aquí compartint la taula, la rodona, amb la Teresa, amb la Neus i amb algunes altres persones conegudes que estan a la rodona. I em fa il·lusió, perquè jo no vaig viure al costat d'aquesta fàbrica tèxtil, però sí que els meus primers 20 anys van ser al costat de la fàbrica Coats. I per tant jo em despertava cada matí amb la sirena que sonava a les 8 i tornava a sonar a les 6 de la tarda i tornava a sonar a les 12 de la nit. Per tant, diguem-ne que el món del tèxtil era un món que tinc molt associat a la meva infància i a la meva vida a Sant Andreu. Dit això, també em fa il·lusió que l'Ajuntament hagi tingut la bona pensada de recordar els 40 anys de les primeres jornades i d'haver-ho fet d'una manera descentralitzada. És habitual que els actes municipals es fan al Saló de Cent o amb un equipament cèntric, neuràlgic, i bé, si ja va, doncs, la primera autoritat de la ciutat, fantàstic, i si no, doncs la segona, i ja està. Bé, jo crec que aquesta vegada hi ha hagut l'encert de fer una primera trobada de llançament del projecte que dura gairebé un any, però de distribuir després les diferents taules i exposicions i alguna pel·lícula pels 10 districtes, una mica també crec per recordar l'esforç de tantes dones del moviment veïnal en els 10 districtes de la ciutat, que gràcies a les seves lluites van aconseguir
doncs, moltes millores des del punt de vista urbanístic, des del punt de vista d'equipaments, des del punt de vista social. I sempre recordo que algunes m'explicaven, diu, no, nosaltres estàvem al carrer lluitant amb la defensa, doncs, de l'escola Bressol o de l'enllumenat o de, en fi, del que fos, fins a les 7 de la tarda. Diu, a les 7 de la tarda venien els senyors que havien acabat, els nostres marits, que havien acabat de treballar, i nosaltres ens anàvem a casa a fer el sopar. I les decisions les prenien ells, però la feina l'havien fet nosaltres. Llavors, em sembla que és un bon reconeixement que l'Ajuntament hagi diversificat aquesta commemoració en el conjunt del territori de la ciutat. La meva idea era parlar-vos-a. Jo crec que la Neus ha fet una gran exposició des del 76, per dir-ho d'alguna manera, i de les diferents jornades i dels problemes existents. Jo voldria concretar una mica les qüestions que no eren drets de les dones des de l'any 40, perquè tenim una enorme tendència a oblidar. Segurament les persones que estem aquí, doncs, tenim una certa memòria d'això, però fins a quin punt ens mancaven drets i fins a quin punt estàvem sotmeses, jo crec que un recordatori no va malament. Com que són moltes coses, i per no perdre-hi temps, el Codi Civil, després del 39, és el Codi Civil de 1889, és a dir, del 19, no hi ha del 20. I aquest Codi Civil què deia? Majoria d'edat als 25 anys. Obediència al marit. Obligació d'adoptar la seva residència i nacionalitat. Atorgament al marit de l'administració dels béns conjugals i la representació de la dona. És a dir, necessitaves el seu permís per presentar una denúncia, inclosa la del maltractament d'ell cap a tu, cosa bastant difícil d'aconseguir, evidentment. Inhabilitació de la dona per adquirir o vendre béns sense el consentiment del marit, o per realitzar activitats comercials, o demanar el passaport, a més del servei social, havies de tenir el permís del marit, per obrir un compte corrent, o per realitzar... Perdó. En el dret penal, el Codi de l'any 44, 1944, condemnava l'avortament i la venda i l'ús d'anticonceptius. L'agressió sexual era un delicte contra la honestedat, la qual cosa permetia el perdó o el matrimoni per tal d'evitar l'acció penal. És a dir, primer t'havien violat, però després t'havies de casar amb ell i així amb ell no li passava res. La infidelitat femenina era delicte d'adulteri castigat en presó. 6 anys, em recorden ara. Jo recordo les manifestacions davant de la presó de dones per demanar l'amnistia per les dones condemnades per adulteri. Hi havia el débito conjugal. Us sona? És a dir, la senyora havia de fer el que el senyor volia encara que amb ella no li vingués de gust. I si t'hi negaves, en cas de separació, et podien negar la tutela dels fills pel fet de no haver acceptat el débito conjugal. El fur del treball, el fuero del trabajo, deia que l'objectiu de l'Estat era liberar a la mujer casada del taller i de la fàbrica. En educació hi havia assignatures específiques per a les noies, que els nois no tenien. Labores de l'hogar, corte i confecció i economia domèstica. No us penseu que de l'altre. Si alguna noia arribava a tenir les màximes graduacions i notes, tenien prohibit presentar-se a les oposicions de notaries, registradors de la propietat, carrera diplomàtica i llocs superiors de la judicatura i de l'administració pública, com inspectores que no existien,
inspectors d'Hisenda o inspectors de treball. Perquè la dona casada deixés de treballar, hi havia una triple pressió. En primer lloc, se li eliminava en el marit el plus familiar si la dona treballava. En segon lloc, se li donava una dot corresponent a un mes de salari si es comprometia a no seguir treballant. Si no, no hi havia dot. I en tercer lloc, es recriminava al marit que consentia que la dona treballés. Tot això, que ara fa riure, no? Però és clar, era veritat. I a mi m'agrada recordar-ho perquè quan ara, d'una manera una mica lleugera, no? I en un moment de molts problemes, de molta crisi, de moltes reivindicacions no assolides, de dificultats, sent sovint a dir que, total, això no ha canviat gens. Aquí no hi ha hagut grans transformacions. Home, doncs, no sé, jo crec que val la pena que recordem algunes d'aquestes, no? A mi m'agrada sempre llegir aquest passatge de la secció, del llibre de les Margarites de la secció femenina, que era el punt de referència de les dones del franquisme. Una verdadera Margarita está siempre atareada, forra libros, los recoge cuando los hermanos los dejan rodando, entretiene al más pequeño, viste a la muñeca, borda el tapete, arregla el cuarto, teje, cose, le entusiasma que le manden a un recado. Porque no hay nada más bello que servir. No hay que ser nunca una niña empachada de libros, una intelectual. De mayores, si hay que elegir una carrera, que sea una carrera de mujer. Enfermera, puericultora o maestra. Aquesta era l'educació per la que passàvem totes. I per tant, que l'any 76 comencessin a haver-hi grups de dones que es reunien de 3 en 3 i de 4 en 4 i de 8 en 8 per parlar dels seus problemes, de les seves necessitats, de les seves angoixes, de les seves pors, d'allò que no es podia ni anomenar, perquè no hi havia paraules en aquella època per definir ni el feminisme, ni el masclisme, ni el patriarcat. És a dir, tot això és bastant més modern. L'any 75, dues de cada tres dones que es casaven abandonaven la feina. I quatre de cada cinc quan tenien el primer fill. Per tant, allò, l'ocupació ama de casa era realment un fet. Aquest era el panorama jurídic i les conseqüències socials que se'n derivaven. Va començar a canviar, sobretot en els anys 60, a partir de la millora de la situació econòmica i també a partir de la necessitat de més mà d'obra. La necessitat de més mà d'obra en el moment del desarrollismo, ho dic en castellà perquè era com es deia, va fer que es modifiqués el codi de treball i que en l'any 61 ja hi hagués més capacitat de contractació i d'accés al treball per part de les dones. Les dones van tenir moltes dificultats per organitzar-se. De fet, l'única cosa que es coneix és el Moviment Democràtic de Mujeres, el Moviment Democràtic de Dones, que es crea a Madrid l'any 65, lligat al PC. El PC era especialista, era el partit, no? Aquí era el SUC, Espanya era el PC, els altres pues, no sabe, no contesta. I el mecanisme que el PC, després de les idees de la reconciliació nacional, era obrir-se, no? Llavors ocupar espais, ocupar el sindicalisme vertical a partir de comissions, ocupar els col·legis professionals, ocupar el moviment de mestres i ocupar també els espais femenins. L'any 75 és la primera vegada que es declara l'any internacional de la dona per part de Nacions Unides. I Espanya s'hi adhereix. I va enviar una franquista, no me recordo com se deia, una senyora d'aquelles glorioses, a representar Espanya. Però
aprofitant que això va obligar a consultar dones, a fer coses, aquest moviment democràtic de dones es va ampliar i es va estendre molt, aprofitant la vinentesa, no? I les associacions de dones veïnals són l'altre gran espai i aquests grups que van acabar confluint en les primeres jornades catalanes de la dona. Els partits que hi havia en aquell moment eren partits de classe, els partits d'esquerres, i la lluita feminista o femenina no estava en primer pla. Hi havia el convenciment que si s'aconseguia la democràcia, tota la resta de reivindicacions vindrien soles. És que no va així, no? I en aquell moment, dins dels partits d'esquerres, hi havia discussions, ho ha esmentat de passada la Neus, sobre si es podia tenir una doble militància en organitzacions feministes i en el partit o no, i va portar problemes greus en les diferents organitzacions. Avui això pot semblar una discussió més aviat bizantina, però en aquell moment, doncs, com que encara teníem molt poca capacitat d'actuació i teníem moltes hores per discutir, per reunir-nos i per barallar-nos, doncs aquest tema era notablement recurrent. L'altre dels partits, jo diria que hi va haver-hi el moviment comunista, hi va haver-hi ja en aquell moment el Partit Socialista, o els diferents grups socialistes que van acabar confluint en el PSC, i hi havia el PSUC. Van acabar creant-se comissions de dones en els partits. I el PSUC va ser el que va fer allò, una quota de dones. Si voleu, jo vaig ser diputada al Congrés dels Diputats per la quota femenina. Hi havia el secretari general, l'obrer, el jove i la dona. I en les primeres eleccions va ser la Maria Dolors Calvet, en les segones eleccions la Dolors va fer l'opció de tenir una criatura i anar i venir de Madrid li suposava excessiu, en fi, en renou, i llavors ella no es va presentar i va renunciar i em van escollir a mi per allò que hi hagués una dona. Eren molt poques dones en el primer Congrés dels Diputats, 36 o 37 de 350. Per tant, la presència de la dona costava que es veiés i costava que tingués el seu pes. Jo recordo una ministra grega de la Unió Europea, el nom no el recordaré, malgrat que jo sent grega me n'hauria de recordar, però no me n'en recordo, però que una vegada li vaig sentir formular: perquè es noti la presència de les dones en algun organisme, ha d'haver-hi com a mínim el 25%. Deia, de l'estudi que hi havia fet perquè hi hagués una capacitat de presència. De les reivindicacions de les jornades catalanes, jo crec que la llibertat és la que ha expressat molt bé la Neus, però jo crec que en el món de l'educació va fer formulacions molt avançades des del punt de vista no només de la coeducació, sinó de la modificació dels continguts dels llibres d'estudi, de la modificació dels patrons de conducta dins de les escoles, etc. Reivindicació que quan vam començar amb el Consell Municipal de Benestar Social, la que n'era la secretària en aquell moment, la Berta Gutiérrez, va proposar-me i es va fer, en aquell moment, i estic parlant de l'any 87, per veure com era el tractament de nois i dones en els llibres escolars. Us esgarrifaríeu. Any 87. I probablement si ara en féssim una altra encara hi trobaríem un caire, un biaix clarament masculinitzant. No? I per tant, en les jornades això va ser molt clar des d'aquest punt de vista, i que en aquesta educació hi hagués entrés també l'educació sexual, hi entrés també l'educació relacional, és a dir, hi havia tota una vessant absolutament innovadora parlant dels anys 76, de la segona meitat dels 70.
Un altre aspecte importantíssim era el treball. I en el treball va formular el que és un principi que tots subscriuríem i subscrivim, igual treball, igual salari, i 40 anys després estem allà on estàvem. Ho ha dit ella, un 28% de diferència, i a Europa tampoc s'ha corregit. Aquí estem una mica pitjor, però a Europa tampoc s'ha corregit, malgrat els anys que porta la Unió Europea, malgrat els plans d'igualtat que s'han anat fent en els diferents programes marc de la Unió Europea, és a dir, és una reivindicació que no s'ha aconseguit. Com no s'ha aconseguit la paritat. És a dir, l'any 2010, si recordo bé, en el setmanal del País hi va haver-hi la fotografia de les 10 principals empreses de l'IBEX, no? I de 89 senyors no arribaven a 10 les dones. I algunes entitats tan petites com Telefònica o la Caixa no tenien ni una senyora en el Consell d'Administració. És clar, és preocupant, perquè això és una imatge, perquè això és una aparença. I és veritat que les dones hem guanyat molts espais, i és veritat que les dones, en fi, ara ja ser rectora ja és una cosa fins i tot normal. I cada vegada és menys notícia que una dona sigui la primera dona que... Però la paritat no s'ha aconseguit. Quan hi ha crisis, la precarietat afecta en primer lloc les dones. Quan hi ha treball parcial, no perquè la dona el vulgui, sinó perquè o és parcial o no hi ha treball, és la dona. Després hi ha els joves, després hi ha els migrants, etc. Per tant, la reivindicació que es va formular en el 76 ha avançat, molt. La taxa d'ocupació, per exemple, en aquells anys podríem parlar que es movia entre el 27 o el 28%. Ara estem per sobre dels 50, si no vaig errada, però està encara bastants punts per sota de l'home. Menys treball, de més mala qualificació, més precari, més parcial, menys retribuït. És a dir, hem avançat. Ningú pot negar-ho. I jo crec que està bé que ens ho diguem. Està molt bé que ens ho diguem. Perquè si no la temptació és dir per això hem batallat tant i per això ens hem reunit tantes hores i per això hem escrit tants papers i tants manifestos. Però és cert que algunes de les coses que semblaven ja un bé absolutament adquirit, i s'hi ha fet menció a la Neus, però jo ho vull recordar, és l'avortament. L'actual llei de l'avortament està recorreguda. Està recorreguda en el Tribunal Constitucional. Està recorreguda, evidentment, pel Partit Popular, esclar, només faltaria. Què passa? Que aquest Tribunal Constitucional, del qual prefereixo no donar-ne opinions, sobretot de l'anterior a l'actual, no li ha interessat en el Partit Popular que el tema tingués una sentència. Si li hagués interessat, ja la tindria. Per què no li ha interessat? Perquè el Partit Popular es mou entre les pressions d'un sector molt de dretes, molt conservador, molt religiós, molt carca, si m'ho permeteu, els de l'Azteoir que tenim ara allò amb un autocar donant la volta a Espanya, que és un sector, diguem-ne, d'una part de la conferència episcopal, però també té un sector progressista en lo social, progressista en les relacions personals. L'Esperanza Aguirre, sense anar més lluny, té un fill homosexual. Cosa que a Madrid ho sap tothom. I fan festes a casa seva i ella hi va amb els amics del seu marit. Per tant, no vol que una determinada legislació, en aquest cas la llei de l'avortament, no afectaria en el seu fill. Però diguem-ne que hi ha un sector social del Partit Popular, de dretes en lo econòmic, però liberal en lo personal,
que no té interès en fer marxa enrere amb la llei de l'avortament, que ja té les seves cauteles, masses. I per tant, doncs, no li han dit al Tribunal Constitucional, tireu endavant. Per tant, jo dic, els drets que hem aconseguit, les avantatges que hem aconseguit, que són moltes, no són un bé adquirit segur per sempre. Poden fer marxa enrere. Tant de bo no passi. Però no podem deixar d'estar amatents. No podem pensar que una vegada s'ha obtingut un dret ja no té retorn. Sí, té retorn. Pot tenir retorn. Si ens agafa, diguem-ne, desmobilitzades, si ens agafa, com dient, això no pot passar. Per tant, la meva valoració d'aquests 40 anys és positiva. És positiva perquè venim d'allà on veníem, ja ho heu vist. El treball de les dones ha estat espectacular. Jo crec que és cert que hi ha hagut un empoderament, com deia la Neus. M'agradaria pensar que més generalitzat. Jo crec que encara hi ha sectors, no tot és la ciutat, no tot és la ciutat de Barcelona, o fins i tot de la regió metropolitana. Hi ha més Catalunya, Catalunya interior, i hi ha Espanya, i les zones rurals són molt més complicades. Les ciutats de províncies són molt més complicades i, per tant, no ens en podem desentendre. No podem deixar de tenir-hi un ull posat i pensar que si hem aconseguit tot això en 40 anys, si seguim mobilitzades, si seguim interessades, si seguim reivindicatives i alhora orgulloses i satisfetes del que hem aconseguit, no hem de ser sempre, ho dèiem abans de començar la xerrada, no hem de ser sempre unes ploramiques, no? No hem de ser sempre unes persones que van queixant-se. Tenim dret a reivindicar, però tenim dret a estar satisfetes del que hem aconseguit. Doncs moltíssimes gràcies també, Eulàlia. Jo penso que han estat, com he dit abans, un luxe poder-les escoltar, poder escoltar la seva experiència i el luxe de continuar amb les vostres o les seves intervencions. Què tal? A veure, jo crec que el que seria molt important és arribar o no sé si seria unes conclusions, però que si hauria de ser com una llei, així que tant l'home com la dona, abans de ser home i abans de ser dona, som éssers humans. I com a éssers humans tenim absolutament els mateixos drets i hem d'estar absolutament tots a la mateixa alçada. O sigui que legalment hauríem d'estar tots iguals. O sigui que jo crec que és una de les coses que hem de lluitar. Senzillament perquè les lleis siguin per tothom igual, per totes igual, no? Això és una de les coses que jo penso. El problema no és la llei. Avui les lleis, amb una taula rodona fa uns mesos, amb la Magda Oranich, jurista dedicada molt a les qüestions dels drets de les dones i a defensar dones, etc., deia, ja no tenim cap llei nova per fer. O, si m'apures, pràcticament res. No? És a dir, el Codi Civil, el Codi Penal, des de la Constitució, que proclama la igualtat de tots els éssers humans, està en la Constitució, doncs les lleis que hi havia o bé se n'han fet de noves o bé s'han modificat i s'han tret totes aquestes, diguem-ne, carcamalades, si se'm permet la paraula, que hi havia en la legislació anterior. Canviar les lleis finalment és el més fàcil, tot i que necessites un estat democràtic, etc. El que és més difícil és canviar les mentalitats. El que és més difícil és canviar els convenciments. El que és més difícil és canviar les actituds. És deixar de pensar que allò que tu has vist com a normal tota la teva vida no ho és. És a dir, exemples banals. A casa érem dos nois i dues noies.
Pues les noies érem les que fèiem els llits dels meus germans, les que paràvem la taula, les que la desparàvem, les que rentàvem plats. I quan ja érem grans, tots allò amb carreres universitàries i tots treballant, quan venien els meus germans a dinar a casa, però jo seguia vivint amb els pares, doncs els meus germans arribaven i prenien l'aperitiu, jo apurava a taula, m'aixecava per servir, i després rentava plats, fins que un dia me'n vaig atipar i vaig dir, no veig per què, no veig per què. Per tant, avui ho faig jo, el diumenge que ve ho faràs tu i l'altre diumenge ho farà l'altre. I la meva mare va dir, si ho han de fer ells, ho faré jo. Dic, ah, si ells t'ho consenteixen, tu ho veuràs. No ho van consentir. Per què? Perquè les seves senyores ja els hi feien fer. I jo ja ho sabia. Clar, no veia per què, quan venien a casa, jo havia de ser la criadeta dels meus germans. I estic parlant de fa 30 anys, 40. No, només una, ell, si la Neus sabrà més, però en els convenis està, o sigui, no posa home o dona. I us posaré un exemple d'una cosa que la Generalitat ens va fer rectificar. Jo he negociat molts anys el conveni d'oficines i despatxos i entre les categories hi ha netejador, netejadora. Val? Aleshores, durant molts anys, el netejador, o sigui, les feines eren diferents, val? La dona de la netejadora era la que feia terra i el netejador és el que feia vidres, estava diferenciat. I aleshores hi havia un sou per les netejadores i un sou pels netejadors, independentment de que fos una cosa o una altra. Era pel tipus de feina, que estava especificat. I un any, quan vam anar a presentar el conveni Generalitat, ens diuen, ens el retornen. I diuen, ens han retornat el conveni, diu Foment. Oh, sí, que diu, perquè hi ha una desigualtat. Una desigualtat. Però portava molts anys i hi ha una desigualtat i se'ls va explicar i van dir, no, però les raons són les que vostès diuen i eren així, però resulta que aquí, tal com apareix, és una desigualtat, una dona, perquè normalment eren les dones que feien terra i no poden tenir un salari diferenciat. Vull dir que del punt de vista de la llei, això és el que dèiem, no? Que bueno, hi ha coses que sí que estan contemplades, però llavors la realitat va per una altra via. No? Jo només volia dir una cosa, bueno, jo estic, em sap greu que hi hagi poca gent, perquè la veritat és que aquestes activitats són molt interessants, no? I em sumo al que deia la Levintró, de que ha sigut un encert fer-ho descentralitzadament. Aquí Gràcia ho hem volgut fer, jo sóc la consellera que porto els temes de dona i memòria, i ho hem volgut fer tan descentralitzadament que jo crec que hem patinat una mica, us ho he de dir, perquè el que han fet en molts districtes és que al mateix espai s'han fet les diverses activitats durant el mes. I llavors aquí Gràcia, jo ho explico, no justifica que hi hagi tan poca gent, eh? Però aquí a Gràcia tenim 5 barris, bueno, sí, si comptem els penitents, i aleshores tot pivota molt sobre la vila. I era molt fàcil, ja fèiem l'exposició, estava a la vila, on està la seu del districte, i quan me van demanar, jo vaig dir, a mi m'agradaria que cada activitat pogués estar en un barri diferent. Era un tema de descentralització, però també de dispersió. Val? Llavors són aquestes coses que a vegades són lo mejor, lo mejor y lo bueno, pues, bueno, per una altra vegada ja sabem. Dit això, jo havia una cosa de totes maneres sobre el tema de l'avortament que comentàveu. Vam estar fa 2 anys, bueno, ja fa 2 anys, aviat fa 2 anys, a Madrid, no? Quan va dir el PP que anaven a tocar la llei de l'avortament. I aleshores és veritat que hi ha coses que hi ha sectors que no traguen, però també és veritat que hi ha, en aquests moments, que gairebé tot està escrit, hi ha moments de càlcul polític. Val? I el càlcul polític té a veure amb que bueno, va costar poc que milers de dones ens plantéssim allà a Madrid a dir la llei no es toca. Val? I després és veritat que està recorreguda, etc, però doncs dius, ostres, amb unes eleccions que no estaven llunyanes, doncs també posar-te en un berenjenal d'aquests pots perdre, no? Que és molt mesquí, perquè si ho penses, ho penses, però hi ha aquest càlcul. I jo sí que crec que és veritat que tot el que tenim, m'agrada aquesta frase, el que tenim no és algo que estigui per sempre, no està consolidat, i això a vegades pues, bueno, està bé, no? A la gent més jove, quan li dius, et miren amb una cara com dient va, perquè ho has tingut sempre, però és veritat que ho has tingut, però també pot desaparèixer si no hi ha apoderament i lluita
constant de les dones, no? Bueno, i jo, moltes gràcies perquè sigueu aquí, perquè efectivament és un plaer. Escolta, un parell de reflexions sobre el tema de la bretxa salarial, perquè jo crec que d'alguna manera és una de les desigualtats més clares i que a més ara té números, té números. El 2016 a Catalunya una de cada cinc dones en el mercat de treball guanyava menys del salari mínim interprofessional. El salari mínim interprofessional em sembla que ara està a 675, 76. Una de cada cinc, 708. Sí, 700, sí, em sembla que és una mica més, però vaja, és igual. En tot cas, estem parlant de pobresa, perquè i tal, quines són les causes? Atenció que la contractació temporal a Catalunya de les dones és el 24%. I això és pobresa avui i és pobresa per demà, quan estem parlant del tema de les pensions. Una part important, clar, la llei no, com ha de dir, que les dones s'han de cobrar menys, no? O sigui, però d'alguna manera després hi ha aquestes dinàmiques, més enllà, que estic d'acord amb el que deia la Lali, més enllà del tema de les costums, les pràctiques i com ens comportem el conjunt de la societat, hi ha dinàmiques socials que fan perdurar aquesta desigualtat. O sigui, amb 24% del treball a temps parcial no desitjat, que l'ha dit l'Ali, i tal, pues això vol dir que és una part important que explica la bretxa, no? I després hi ha una part important, clar, estem parlant del mateix valor del treball, mateix salari. Això és un concepte una mica abstracte, perquè el valor, per exemple, un exemple típic, no? De la gent que neteja vàters, que són dones, o la gent que neteja vidres. O sigui, l'objectiu de la feina és exactament el mateix, deixar una cosa que està bruta, deixar-la neta, i tal, i guanyen més. O sigui, a més són tots homes. O, per exemple, si ens anem als ajuntaments, ja no anem a la privada, anem als ajuntaments, el personal tècnic de les conselleries, o com es digui, regidories, gràcies, de les regidories masculinitzades, per exemple, tot el que té a veure amb seguretat, tot el que té a veure amb urbanisme, tot el que ve i tal, no té res a veure amb les categories feminitzades, que són les que tenen a veure fonamentalment amb serveis de cura i atenció a les persones. I això tot igual no és tan bèstia com estem parlant del 26%, però actualment en aquests moments perdura, perquè el valor del treball, clar, socialment això és importantíssim, que estem dient que, o sigui, evidentment les cases i els ponts s'han de fer bé, només faltaria, però cuidar i garantir els serveis a la ciutadania s'ha de fer igualment de bé. En tot cas estem parlant que d'alguna manera de gent que està fent una feina que requereix una formació, que requereix unes habilitats i que, o sigui, que no s'explica, o sigui, això s'explica pel valor social diferent d'unes feines i d'una altra, no? I així podríem posar un munt d'exemples, o sigui, pràcticament, i després hi ha una realitat a la nostra societat, que una cosa són els salaris bàsics i altres són els complements. Llavors, el complement per assistència, el complement que se hace sobre, o sigui, tot això ho fan els homes, llavors això no s'ha controlat, o sigui, que no és que la llei i tal, sinó que hi ha unes pràctiques socials i empresarials que estan afavorint que desfer aquesta bretxa, o sigui, són molt i tal, però si tenim identificat el que passa, el fonamental és veure com ho podem atajar. I aquí el primer, jo com a dona que soc de Comissions Obreres, ho tinc claríssim, el primer és el tema de com negociem els convenis, com veiem, com fem, d'alguna manera podem incidir en el tema de valoració dels llocs de treball, o sigui que és una feina difícil, perquè és la valoració social del lloc i això no hi ha un manual escrit que te diga com, i tal, i després controlar el tema dels complements, no? O sigui,
la diferència que ara sabem per què passa això. Ostres, llavors hem de veure com aconseguim d'alguna manera canviar-ho, però clar, treball a temps parcial, valoració desigual del treball i el tema dels complements pues, explica aquesta barbaritat del 26% de comptat salari brut anual. Clar, si comptem per treball hora, pues, surt molt menys, però és igual, és que la gent vivim 24 hores al dia durant 364 dies a l'any. No? O sigui, que el que té sentit és pensar d'alguna manera l'accés que tenim a i tal, no? Bueno, i afegiria ja per últim, la llei obliga que les empreses hi hagin plans d'igualtat i que les empreses, sí, les més grans de 250, o que hi hagin també mesures d'igualtat i tal. Però això és una burocràcia total, eh? O sigui, no és veritat, es donen a consultings que la bretxa salarial no surt enlloc i és que actualment les lleis, o sigui que és veritat que les lleis no solucionen tot, però les lleis afavoreixen que es pugui fer les coses millor o pitjor, no? Però per exemple el diagnòstic d'una situació de desigualtat d'una empresa i la llei no diu que hi ha que d'haver-hi participació sindical, per exemple ens costa molt aconseguir el comitè d'empresa, moltes empreses ens costa aconseguir la quantia salarial de cada persona, perquè diuen que està sotmesa a confidencialitat, aguanta't, que viene curta. Però clar, o sigui, d'alguna manera la llei no obliga a que l'empresa hagi de donar als sindicats un espai. Llavors es dona el diagnòstic a moltes empreses, amb això estic, d'alguna manera no estic dient que al 100%, és donar el diagnòstic a una empresa externa i no, i resulta que no hi ha bretxa. O sigui, que els números globals ens diuen que hi ha bretxa salarial el 26% i després empresa per empresa no hi ha ningú sitio. I dices, anda, pues esto como se come. No? Volia dir que ara que vivim des de fa massa anys en una època de grans eufemismes, és a dir, com que no es poden dir i no es volen dir les coses d'una manera, es fan servir des d'ajustos i tota una sèrie de conceptes per amagar una realitat i jo penso que a nivell de feina i de moltes empreses hi ha un concepte a nivell de mentalitat que no ha canviat o ha canviat molt poc, que és el concepte de cap de família. És a dir, se segueix primant que l'home continua sent el cap de família i que davant d'una sèrie de problemàtiques, òbviament abans amb els ERES o amb una sèrie de problemàtiques laborals, abans es prescindirà de la dona que no pas de l'home, perquè el pes a nivell de família i a nivell social és molt més important que no pas una feina tan tonta i estúpida com la de tenir cura, netejar, fer dinars, que és una feina que, això se'n diu una intendència, i que les dones no han volgut entendre que han de seguir fent. Perquè, no, és a dir, per una raó essencial, és a dir, jo sempre penso que a les empreses i a la vida la merda va caient de dalt a baix, i normalment la gent, algun, acostuma a posar la mà perquè no toqui a terra, i aquesta mà l'acostumen a posar molt més les senyores que els senyors. Era simplement, més que real, el concepte aquest d'educació, de que la figura o el codi del cap de família segueix manant molt més que qualsevol altra cosa. Bueno, jo primer donar-vos les gràcies perquè m'ha encantat allò, venir corrents però aconseguir arribar-hi a totes tres, tant a les dues ponents com a la Teresa, que també sempre fa unes presentacions que dius, a veure, ara què dirà, què dirà. Doncs jo, les dues que em coneixeu, sabeu que sóc de talent optimista. Tot i així, en aquest moment estic, diguem-ne, em sembla realísticament preocupada, perquè em fa l'efecte que és veritat que hi ha hagut avenços, i clar, si mirem el que tu deies, l'Ali, doncs està clar que hi ha un recorregut, però jo crec que hi ha un tipus de recorregut que de vegades tenim massa cofullisme del recorregut. En els
d'una banda, en el sentit que tu apuntaves, eh? Jo amb les estudiants, jo em vaig quedar esparverada una vegada, ostres, amb aquesta cosa pensant, no, és nosaltres això, o sigui, això ja està. I jo els diria, com, això ja està? O sigui, aquí no està res, o sigui, l'atenció tota la vida està, tota la vida hauràs d'estar veient, a més, quin és el conflicte que tens amb l'altre, no? Però és que en aquest moment em sembla que hi ha situacions des del món globalitzat que és diferent del de fa 40 anys. És a dir, hi ha moltes coses diferents en les diferents generacions de dones que són... hi ha moltes coses diferents entre els 40 anys i ara en les diferents generacions de dones. Val? I aquestes diferències a mi em fa l'efecte que les hauríem de poder com anar posant sobre la taula i, a més, com en els diferents territoris de la vida quotidiana, saps? O sigui, una cosa són els territoris, una cosa, un són els territoris del treball, amb la gent que treballa en uns llocs, amb uns altres, amb discontinu, autònoma treballant, és a dir, que ni planes d'igualtat ni nada, no? L'altra cosa és les diferents generacions en els diferents espais de la ciutat, i la sostenibilitat, i la vida quotidiana, i les cures. L'altra cosa són les diferents generacions en les relacions familiars entre iguals i entre generacions. Eh? És a dir, per exemple, amb motiu de la crisi, les nostres dones grans, algunes molt grans, han sigut les grans benefactores generadores de carmanyoles i serveis de tota mena. Carmanyoles, cambres, llits, hipercangurus, casa, avals, etc. Dins de la distribució d'ingressos a les famílies, ara ha canviat, això ho sabràs tu millor que jo, segur, Neus, que és com dones que treballaven molt més en activitat submergida, una bona part, per tant, no te quiero ni contar què ens passarà d'aquí uns quants anys, però perquè era el salari que entrava amb tensions en el si de les famílies, perquè què passa que el salari sigui superior i què passa, per exemple, amb el retorn de les persones grans per ser cuidades a casa i, a més, sent les dones les principals cuidadores i, a més, sent les dones les que principalment obtenien diners, diguem-ne. Val? Vull dir, portaven la remuneració, portaven el salari, feien de winners, val? D'acord. Clar, tota aquesta varietat de vides de diferents generacions en una sortida, que no és veritat que sigui una sortida de la crisi, és una consolidació d'un altre escenari que és molt diferent del de fa 40 anys. Llavors, a mi, diguem-ne, per això deia que estic... No estic tan optimista, però no vull estar pessimista. És a dir, no és la meva manera de posicionar-me en el món i no hi penso. No estic disposada a posar-me de pessimista. Però sí que hi ha un plantejament que quan tu dius les dones ens hem empoderat més, llavors a mi em fas pensar quines dones ens hem empoderat més? On estem fent en el quotidià? Vull dir, jo participo com a dona implicada en bastantes coses i penso, bueno, va, això, aniré aquí, allà, vaig, ara tinc una mica més de temps. Val. Pues, a part de les coses, diguem-ne, que sento que faig perquè formen part de la meva activitat professional. No et miro tu per lo de regidora al districte. Però, clar, penso, ostres, aquí, o sigui, que hi hagi aquest tipus de grup, ja no dic per unigeneracionalment, no és una cosa teva, estimada, de que hagis dit diversificació. És a dir, no, és a dir, hi ha coses a les que vindrem un tipus de gent. Llavors hem de pensar en quins altres llocs i quins altres relats fem que... Perquè hi ha moltes dones ara que estan fent coses estupendes, però hi ha moltes dones que estan fetes una merda, amb perdó per la gravació. Val? Ja la borrarem, eh? Ja la borrarem. No ho sé, o sigui, saps? És a dir... Em sembla que potser, no us miro a vosaltres com a ponents, eh? ens miro a totes i a tots, és com d'aquestes trobades dels 40 anys, també fora bo, i amb això les dues em coneixeu, és a dir, també fora bo de poder generar com camins de propostes per dir, molt bé, en un món globalitzat com el que hi ha ara,
amb unes maneres de fer i de viure com les que hi ha ara, amb uns problemes com els que hi ha ara, però amb uns recursos com els que hi ha ara, quins són els plantejaments que podem plantejar perquè, diguem-ne, per expandir-los i perquè es puguin provar? És com dir, escolta'm, cada vegada que hi ha un consell de barri, no podríem veure quines són les coses que estem fent, que hi ha de nou per les dones? És a dir, no podríem incorporar les mirades de les desigualtats des de les dones a les diferents generacions quan hi ha espais participatius de tota mena? Els que siguin, m'és igual, els de barri, els de districte, els processos pels transports o els espais de no sé què, és a dir, que en tenim molts i que jo els defenso profundament, que es facin ben fets i que continuïn. Però vull dir, no col·locar-nos com l'especificitat, i faig èmfasi en el tema de la perspectiva generacional, elles dos em coneixen, jo treballo molt en el tema de l'envelliment professionalment, i envellit amb el tema de l'envelliment i amb molt de gust, i em sembla que mirar les coses en curs de la vida ens ajuda molt al costat de la perspectiva de les dones, perquè aleshores no és allò d'haver de recordar el treball de la cura, és que o sigui, no hi ha perspectiva de la vida si no mires generacions i no hi ha treball de cura si no mires generacions i amunt i avall. No? Llavors, no les miro amb elles, és com ens miro a tots a dir com podem pensar aquestes coses per fer, diguem-ne, de maneres diferents, no? I arribar que la regidora digui, tinc unes quantes propostes que han vingut d'allà de la Sedeta o d'allà on sigui que es faci. No, no que es parla molt de l'avortament, la llei d'avortament, la meva memòria ja no és el que és, per desgràcia, per problemes de salut, però va canviar tant des de la primera fins a la que tenim ara, que no, ja ni es reconeix, no? Vull dir, hem perdut la tira, no? Bueno, jo ja no entro ni com es descomptat, no? Però l'altre dia a la ràdio estava més dormida quan vaig quedar al·lucinada que una senyora d'Aragó tenia una denúncia ara posat a la comunitat d'Aragó perquè a causa de que no la van deixar avortar a Aragó, perquè està prohibit avortar en Aragó, a Navarra tampoc es pot avortar, no estem parlant d'un poble petit que té una clínica privada petita, bueno, un centre concertat, i no hi ha cap metge que no pugui fer un avortament. Estem parlant de dues comunitats que les tenim aquí al costat, a dos tirades de pedra. Navarra ja fa 20 anys que no es pot avortar, o més. Més. Perquè l'últim metge que quedava a Navarra per la seguretat social que feia avortaments dins la seguretat social, s'ho van deixar clar, o deixava de practicar avortaments per la seguretat social, o els despatxaven. I ara m'entero que Aragó tampoc. I ara aquesta senyora a sobre no podrà tindre més fills a la vida i a demanar indemnització a la comunitat d'Aragó i tota la mandanga per tot el desastre que l'han fet aquesta dona, no? Bueno, la dona i la família. I això no es parla, vull dir, es van traient lleis, i no es parla mai. I com la de l'avortament, en tot. Dic l'avortament perquè és com el més sonat, no? Una de les coses que més va costar d'aconseguir. Però en realitat van traient per la porta de darrere, per la porta de darrere, per la porta de darrere, i t'enteres doncs, quan surt una notícia com aquesta senyora, que va arribar tan tard a Madrid a fer un avortament legal totalment per un nen que no viviria al néixer. Bueno, van tardar tant en fer-li que al final s'ha quedat que no podrà fills mai més en la vida. I te vas enterant de coses així, tot per la porta de darrere. Però de separacions, d'ajudes socials, d'ajudes a nens en risc, de famílies, tot va per la porta de darrere. Cada vegada, diguem, en teoria tenim de tot, i dius, no, si això estava. I diuen, sí, això estava en el 80, quan es va aconseguir aprovar en el 85, el 87, en el 90, però ara no, perquè ara anem cap a darrere, cap a darrere, cap a darrere, cap a darrere, i així en tot. I a mi això sí que em preocupa, no? I que a sobre, sobretot la gent jove ni s'entera. Vull dir, parles amb ells, no, si quedo embarassada, jo a vegades ho sento, visc al costat de les teresianes. Nenes, 15, 16, ah, no, si jo quedo embarassada, jo avorto. Una que et quedes així com... No l'he passat mai, però bueno, he conegut persones que l'han passat i no és un trànsit que cap dona li agradi passar, per descomptat. En una
com si fos, ah, no, no, si no m'agrada la Coca-Cola la torno i demano una cervesa. No, sisplau. Eh? Jo a vegades me'ls miro i dic, xates, si tu sapiguessis com va la llei de l'aborto en aquest país, i estem parlant de Catalunya, no estem parlant ja de... Jo creia que no era a Navarra, ara m'entenia que també és Aragó. Sabia que hi havia problemes a València. No tinc ni idea com estarà ara, però problemes a València ja fa anys també que havien per avortar. Mm? I es parla de l'avortament com si tothom pogués accedir sense cap tipus de problemes. I no és així. Ni a la llibertat que s'està prenent la gent jove, com si anar a avortar fos anar-se de copes, ni tampoc que es posi traves a les persones que realment ho necessiten. Vull dir que fa falta molta consciència. I sobretot informant-se, que no se'n tinguin entera per una, com aquesta denúncia ara d'Aragó, de que en Aragó cap dona pot avortar. Que és molt gros. No sé, no, igual m'he sortit una mica del tema, però... Però vull dir que en teoria sí tenim molts drets, però ara de la veritat vas i tot s'ha anat canviant, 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 però per la porta de darrere no s'entenem de res. Vull dir, jo sempre dic que estem a l'era de més informació, perquè internet, no internet, tota la mandanga, però és quan estem més desinformats de tota la vida. Perquè jo en el 75 i 76 vaig tindre dos fills, vull dir que... i seguits. Vivia a les Corts, no havia metro, no és com ara, que està tot molt més... I m'anava en el nen, en el cotxet, assegut al sobre del cotxet de la nena, a les Rambles, que és on se movia tot, i Plaça Catalunya, i Carre Hospital, i darrere del carrer Pelai, no? I m'enterava de tot. I si no, com tenia la sort que els amics venien a casa, perquè a casa meva al centre de reunió, m'enterava de tot el que passava. I ara, que en teoria estem a l'hora de la informació total, no t'enteres de res. Que si costa, te desesperes. Te desesperes. A veure, sí? Hola? Sí, perdoneu, eh? A veure, jo penso que tens moltíssima raó que consolida un dels discursos que s'han fet des de les ponents, que és les lleis, el missatge optimista de que d'on veníem, dels 40, si comparem amb el 39, el 76, va suposar un canvi fenomenal, que l'empoderament ha existit però no per totes les dones, que les lleis són una garantia i s'ha lluitat per tenir-les, però que aquesta llei no necessàriament vol dir que vindrà un canvi automàtic de la realitat, perquè, com s'ha dit, les mentalitats costa moltíssim de canviar. A mi m'ha semblat molt interessant que es parlessin dels drets, per exemple, dels drets de les dones, va començar pel dret a la llibertat, pel dret a ser reconegudes com a persones. Us recordo que el primer dret que van tenir les dones no només va ser el dret al vot, sinó també el dret a l'associació en el moviment obrer, no necessàriament s'acceptava a les dones, que el dret al vot va ser un dret i va ser el que ens permet avui en dia fins i tot haver tingut la possibilitat d'accedir a l'educació i de poder fer trobades com les que descentralitzadament l'Ajuntament de Barcelona es proposa i està aconseguint fer. Però que les qüestions costen molt de canviar. Hi ha hagut la intervenció d'un home i aquí l'altre el podem convidar després si vol continuar parlant. Penso que és cert que un dels problemes bàsics és que pensem encara una societat no només amb els drets individuals o els drets personals o els drets subjectius com algunes lleis reconeixien, sinó que continuem tenint al cap la idea d'aquest model d'home guanyador del pa i cap de família i dona cuidadora. I que aquesta és una mentalitat que travessa tota la vida. Això fa que no es vegin les aportacions en positiu que fan moltíssimes dones. També ens han recordat com les dones, per generacions, per exemple, es té una visió negativa de l'envelliment, es té una visió de que són una càrrega, quan, per exemple, no només per aquesta crisi, s'ha vist claríssim que són aportadores de cura i de benestar, i que si no fos per elles, tot al llarg de la vida, i no totes les dones per igual, això també s'ha dit, i per tant les dones no tindríem la possibilitat de continuar lluitant. Jo voldria acabar recordant-vos una frase d'una dona de la que jo vaig aprendre, ara no fa tant, perquè la vaig retrobar, és una dona francesa, és una dona que
quan va arribar als seus 82 anys, i ara en deu tenir uns 90, encara és viva, es diu Gisèle Halimi. Va ser una dona que va lluitar també pel dret a l'avortament. Van tenir un grup amb la Simone de Beauvoir que es va dir Choisir, elegir, i va escriure les seves memòries l'any fa uns 9 anys, sí. Sí, pues comptem, 2008-2009. Ella tenia 82 anys, com he dit, i el títol de les memòries és No us resigneu mai. És per això que ens reconeixen que les dones estem en moviment a la ciutat de Barcelona, no només de fa 40 anys. Però deixeu-me que acabi en plan... És una llarga lluita que no hem de deixar mai... que no hem de deixar mai de fer. Perquè, i demostrar-la en positiu. Són moltes les coses que en positiu hem fet les dones. I no és només la queixa perquè no ens tenen en compte, és a l'inrevés, és el que es perden totes aquelles persones, siguin del gènere que siguin, que no saben veure les aportacions en positiu que estem i continuem fent les dones. I res més, moltíssimes gràcies per ser aquí.